Val d'Aran, Cap de Gasconya, lluny de tu, que en cau partir. Val d'Aran, Cap de Garona, lluny de tu, que em vau morir. A mi em sembla que ho hem dit ja, Ginyau, no s'ha promogut per part de les institucions aquest debat. De vera manera, els aranesi que formen part d'un poble diferent no se les ha dat els arguments suficients de les antenen que el referèndum a Catalunya és molt important d'Aran també. Em sembla que ja s'ha dit, s'ha explicat així antes, no? Bueno, el que diria antes Àlex, el dret d'autodeterminació implica que també els aranesos en un moment puguen decidir estar dins de Catalunya. I que tant. El que passa que, bueno, en aquest moment, si es produís el debat en aquella qüestió, serà, a més de discutir a la taula, els pros i els contres de cada una de les opcions. Si ens agrada que decidisquen, però clarament veient quina o quin ha estat històricament l'actitud d'uns i altres envers el poble aranès. Això serà un debat posterior que mirà en el moment. Per tant, tampoc s'acaba d'Aran, però és evident que tu, com a ponent, que siguis la llei d'Aran de més, has de tenir més força, coneixes la qüestió des del Parlament de Catalunya, que també és el nostre Parlament. Antes de mirar ja pintava que no sabe quina podria estar la realitat, però el Parlament de Catalunya i el Parlament de Catalunya i Aran, la causa dividida, era forma, com manifestat per cop, era forma de representació en aquest Parlament amb llista directa, no per la província de Lleida, sinó per Aran. Hi havia fórmules que són ja parlaran, no? Hi ha fórmules possibles que el Parlament continués legislant de aquella confederació que s'apuntava, que això em sembla també una idea, i que després el govern d'Aran pugui, a través de reglaments d'aplicar aquelles lleis, matisar-les d'acord amb la realitat del poble aranès. Aquest és un debat que podríem parlar moltes hores, perquè jo acabo de portar una saga, podem estar parlant moltes hores, no voleria ocupar massa el temps, però sí m'agradaria que al final de la contesta d'aquestes preguntes poder dar la veu a la gent que ho ve a la sala que van dir que la seva, perquè això en realitat se no un debat de tot i al final acaba d'estar a l'arrel. Per tant, si us sembla bé que la idea m'agradaria que parlés de la gent que pugui, que hagi ganes de parlar des de la sala. Ja estava pensat de Catau, Emilio? Sí, ja estava pensat de Catau. Marcel. Sí, gràcies. Són que dues idees, perquè em sembla molt important d'explicar per què nosaltres ho hem fet una proposició. Nosaltres no hem cap d'intenció d'imposar, al contrari, cap model. No. Més, també cau estar clars. Quan jo diria no ells són que interessant en els aranesos, ells també interessant en els catalans. Jo soc català, soc occitanista, més soc català. I jo demani al poble aranès que sigui molt exigent de la nova república, perquè m'interessa jo com a català. Per què? Per dues raons. En primer lloc, si la nova república ha un caràcter binacional, això vol dir, per exemple, una estructura confederal. No ens enganyem. Això és el millor antídot contra les temptacions centralistes d'haver-hi catalans, que també hi ha això. No ens enganyem. I ara veig, jo demani al poble aranès. Si vosaltres ets exigents, això serà molt positiu també entre tu, entre tots els catalans. La primera raó. I la segona raó, també, que ho estigui clars. En tant que català, això m'interessa que un trosset d'Occitània hagi un estat. Perquè en tant que català, m'interessa molt les relacions occitano-catalanes. Perquè, al final, Occitània és el nostre rei de país. I ara veig, siguem honestes, no és que també és solidaritat, també, més això m'agrada més parlar de cooperació. Aquí tot hi podem guanyar, i en tant que català està bé. Ja està, gràcies. Jo no voleria monopolitzar la paraula, però no voleria monopolitzar. En aquesta qüestió jo que hi ha certa edat, perdó, no se sent bé? No se sent bé.
que jo a certa edat, que sàpiga com ha estat des del començament les relacions, les reivindicacions araneses amb Catalunya. Jo no he permès que agrair a la gent de Catalunya que escriu una proposta per a la llibertat, qualitat, després la carrera de matí. Però ha estat difícil entendre els polítics catalans al llarg dels anys, just això des del començament de la democràcia, en aquesta batalleta. Ha estat molt difícil, molts cops, entendre els polítics, perquè n'hi havia un que també s'abordava massa amb l'IC, que un dels errors que normalment s'han cometut al llarg d'aquest viatge de la transició. Ha estat difícil entendre la realitat nacional aranesa a l'Arenys de Catalunya. Inclús ha estat maltractat, o està maltractat per cop. Ell ha de dir, quan m'ha dit Mireia en un moment, que ho han dit tot, i jo no soc català, molts de dir anticatalà. No, no hi ha acord, exactament. Acord un d'aquests dies passat i està natal. Per tant, he d'agrair que gent catalana, formacions com a Compromís, com a Nàutic i Nanet, és que una Constitució o una menció especial més realista a la realitat històrica del que ha estat Aran al llarg del temps. Acord, jo, sincerament, ja que agraïsqui. I cert que després hi haurà d'estat aranesis que decidisquen què volen estar. Però que hi hagi caucadeses de Catalunya, que després això s'ha anat matisant algun dels anys, evidentment també la llei d'Aran, d'altres, també el reconeixement de l'oficialitat de l'aranès, etc. Però al començament sigui molt difícil. De passar en 10 anys des que s'aprovà el primer estatut fins que ho veiem la llei d'Aran primera, i que vostè ara no vau esquina en aquesta història, però he d'agrair en aquest moment que hi hagi institucions catalanes que hi hagi un tracte que vegin clar que ara ell va néixer de Catalunya, la idea de l'estat plurinacional, que segurament era idea de la confederació entre els estats, però al final seran els aranesos que hauran de decidir el que hi. Però, de totes maneres, agrair aquesta part vostra. Bé, jo escric aclaració quan he dit que Catalunya sí o no ha negat debat, jo no dic que ha negat debat a Catalunya sí o no, el que passa és que entre que hi hagi dues opcions a votar han d'existir dues opcions a votar. El primer que se nosaltres diem coherents, escolten, Catalunya ha dret a votar, nosaltres hem d'estar coherents, nosaltres mateixos, se demana un referèndum d'autodeterminació posterior de la Val d'Aran. Per tant, en els marges de la coherència ideològica, si un se sent nacionalista o no, i en els marges de la coherència que també demani que s'esquen depèn quines demanes. Si no, portam a un engany a la ciutadania que prou difícil li és entendre el context polític, prou difícil li pot arribar a poder confeccionar un futur en base a la Constitució, en moltes més causes, contra que l'atenció semètica i l'atenció de la taula és menys enganyós, en aquest sentit. Jo soc de les persones que, quan aquella gent dit, escolta, Catalunya sí, Catalunya o Espanya. En Catalunya hi ha història. Hi ha història. La COTI els darrers 40 anys. Ja no me'n vau més en l'art, en tant que classe d'història, però la COTI a l'actualitat, a la modernitat del sentiment aranesista que existís en els països en els darrers 30 anys. Avui hi ha història, hi ha un reconeixement, hi ha una millora posterior, hi ha una oficialitat de la llengua en el conjunt de Catalunya, per tant, hi ha un cert progrés. Quan entenem Catalunya-Aran podem visualitzar que de alguna manera hi ha hagut un progrés continuat. Per tant, jo queia la llei. Passa que quan hi ha altres formacions polítiques o hi ha líders polítics, més que formació, perquè les formacions encara no s'han definit, però sí líders polítics, en cas del senyor Boya, que ha dit, escolta, decidiran d'empús si Catalunya hi independenta que era Val d'Aran. Estudia Mireia, quan decidiran d'empús si altres no deixes decidir. Per tant, me perdi en les incoherències que hi ha en el país per part de quins líders. Però sobretot me perdi més en cas que se digui que no a Catalunya. Ell legítim, llibertat. El vam de decidir aranesi, si volem exercir aquest dret, en cas que el volem exercir, el dret d'autodeterminació és coherent. El que passa és que no acabi d'haver hi ha altra opció. Bàsicament perquè aquelles forces polítiques que poden estar d'acord en continuar amb l'estatus quo actual, el que creï l'avenç de la coherència, el que haurien d'anar a l'estat espanyol, anar a el govern de l'estat espanyol, les forces polítiques espanyolistes en
més sentit és que han influència en Aran i que han relació directa amb Madrid i portar jo proposta que sigui sotmès a votació per part dels aranès i des araneses. Jo les demano, perquè tal podran confrontar idees. Jo treballaré en ella. Dic que en treballi en ella, jo no personalitzi en sentit de la ideologia, no de la persona. Nosaltres treballarem en ella. Escolta, posem un porta i alta a què veia la riquesa de la democràcia, a què veia la riquesa del debat, de l'intercanvi d'idees, de la intel·ligència, de la propositivitat, de la constructivitat. El que passa és que quan ens porten a un debat en què primer se nega el dret d'empús se vol exercir i quan se vol exercir ens porten neguen l'evidència des dels 30 anys d'història entre els governs i ens porten a no ser un. Home, jo critiqui per falta de coherència. I aquí jo, quan jo dic, votaran, és evident, jo reconeix que el dret d'autodeterminació dels pobles és una ideologia pròpia que un exercís, que milita, però bé, seràs d'acord amb mi, que hi ha dues opcions, han d'existir les dues opcions, perquè la veig, tothom sí a Catalunya, la veig en un debat en contra de. La veig única i exclusivament totalment un debat en contra de. I home, jo crec que és aranesi, la història ens ha portat a que jamais han anat en contra de, sinó en benefici de. I a més en benefici d'Aran, no en contra de. I aquí hi havia jo antes diria que ho és egoistament intel·ligent, practicant la coherència, exercint la llibertat, però sobretot anant en favor de la Valdarà. Per tant, ho acoti en aquest sentit, Emilio, no negui, sinó que, home, que hi ha dues opcions, han d'existir dues opcions. I jo, de moment, soy també lliure. Per tant, en alta, jo demanaria als partits polítics aranesos que han influència en Madrid que la proposin en decisió de Jo vull dir que, Àlex, el que passa és que estàs avançant al segon debat. Ja has arribat al final de tot. Ara encarem el primer debat i la veig aquella altra postura que dius que no hi dieu, depèn del que hi ha a Catalunya, sí, produirà aquesta segona postura. Per tant, tu ja estàs parlant del peret de Catalunya i República, és també el debat de ser millor que de Catalunya o no. Ara estan parlant del primer debat encara. Va bé? No, penso que no. Bé, el que no voldria en absolut és treure la paraula al públic perquè penso que és bo que el públic, tal com deia l'alcalde, que parli. De tota manera, sí que deixeu-me dir, en tot cas, a part d'agrair-vos els agraïments, jo per descomptat estic molt content. Estic molt content d'haver sigut còmplice del CAOC perquè si això ha ajudat a obrir un debat a la Vall d'Aran, que és un debat tan transcendent per la Vall d'Aran i per Catalunya, penso que no podem estar més que satisfets i per tant des d'aquest punt de vista permeteu-me dir que estic molt i molt content. Que Aran serà allò que vulguin els aranesos només faltaria, és que només faltaria. O sigui, la frase està molt bé, però és que a més és una frase que s'ha de magnificar a tot arreu de Catalunya i per sempre més. És a dir, Aran ha de ser allò que els aranesos vulguin, sense cap mena de dubte. La Mireia deia que vol decidir més coses i jo estic al 100%, no al 100%, al 1000% amb ella. És a dir, jo penso que en aquests moments tenim una gran oportunitat a Catalunya i a la Vall d'Aran de debatre moltes més coses i de decidir, si volem, a la llarga, decidir moltes més coses que la votació cada 4 anys. Aquest projecte, que no és més que un projecte, una mera eina de debat i reflexió, etc., tal com hem repetit sempre, el que precisament aprofundeix molt és aquest tema, és la possibilitat de que tots decidim, perquè a més aquí sí que hi ha molta cosa de la Constitució suïssa i efectivament hi ha un gran contingut en matèria de participació ciutadana, fins al punt que hi ha els mandats revocatoris dels càrrecs electes, la revocació de no electes i fins i tot la revocació de funcionaris en funció d'unes determinades circumstàncies i en funció d'uns determinats quòrums. És a dir, que la ciutadania en aquest tipus de projecte i en aquest tipus de debat de les idees que es llença està capacitada per fer moltes coses. I per últim només un matís.
Jo estic molt d'acord, molt, al 100% d'acord, en que la Constitució ha de ser de baix a dalt. 100%. Aquesta ha nascut a baix. Aquest projecte és de baix. Aquí no hi ha ningú de dalt. Ningú. Hi ha hagut gent, qualsevol dels que omple la sala, que no té cap càrrec polític, que no té cap pertinença, que ha volgut treballar precisament gratis sempre, sense demanar cap subvenció ni a l'ANC, ni a l'Òmnium, ni als partits, ni a ningú, precisament per mantenir la independència, i és de baix. Que després servirà més o menys ja és una altra cosa. I perquè nosaltres no pretenem que ni un sol article d'aquests sigui paradigma de... L'únic que portem són idees per ajudar el debat, perquè pensem que quelcom negre sobre el blanc ajuda molt més al debat i a la reflexió que no pas un full en blanc. Ràpid. Te vau contestar dues preguntes, perquè com que no te les contesten, doncs augments. La primera... No, home... Perquè bona part de les institucions araneses s'acampen de costat. Això, interès partidista, eleccions en 2019. Pensen en els seus votants i diuen ai, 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 a veure si vau a perdre l'alcaldia, ai, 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 a veure si vau a perdre el Consell. O sigui, han les llunetes de partit, legítimes, però han les llunetes de partit. Jo penso que és que hem així, ens hem metut les llunetes de país. Davant del repte que hem d'ací 3 mesos, i de tot el que virà després amb aquest procés constituent, on calerà decidir com encaixaran i on calerà defensar tutti a massa. És que hem així, és que d'aquí hem últimes, tutti a UA, com a SEC, Emilio Llere, amb l'associació Estersús, amb aquest estatut de Sau, on els aranesi s'amasseren en reivindicar que se reconeixesse Aran en aquest primer estatut de Sau, hauran de dir-ho de mateix. I aquest que no entén que país, que Aran, ell per desús, desinterès i de partit, ell condenat a desaparèixer. Conservarà, dieu, una alcaldia, conservarà, dieu, un càrrec en Madrid o en Barcelona o en sigui, però perdrà tota la credibilitat, tota la legitimitat davant del poble aranès, pensi-ho. I la segona pregunta, la Unió Europea. Refundar Europa no, perquè Europa hi ha una construcció més cultural, refundar la Unió Europea o sense cap... no dubti en cap moment. I d'acroi el procés constituent, també de poder plantejar aquest tipus de preguntes. De quina Europa volem formar part? D'aquella que met fronteres, que no deixa passar el refugiadi, que interven els estats en obligar les polítiques econòmiques que el que eren asfixiades, o pensar en Europa dels pobles, on cada poble que se sente com a poble, com a comunitat nacional, com que es pugui haver el son espaci entre parlar, entre debat, entre la decisió. I ara penso que hi haurà de volar. Ben. Jo també, només responent també a la teva primera pregunta de per què les institucions araneses sembla que estan mirant cap a un altre costat, estic molt d'acord amb el que diu Mireia, penso que finalment és una qüestió partidista i electoralista, però crec que també intervé una certa manca de cultura política de fer participar la ciutadania de decisions importants. I jo, per explicar això, vull simplement, encara que sigui anecdòtic, una dada, que és que al febrer de 2015 s'aprova la llei d'Aran, fa 2 anys i mig d'això. En el propi preàmbul de la llei d'Aran hi havia el compromís de realitzar una consulta popular al poble, a tot el poble, a tota la Vall d'Aran, perquè refrendés aquesta llei d'Aran. I aquesta consulta no s'ha produït. I no s'ha produït per les dues coses, per aquesta manca de cultura política, de fer partícip a la ciutadania, i també jo penso que una miqueta per aquest tema partidista de voler sempre estar nedant i guardant la roba. Qualcun més bo... No? Bueno, doncs Joan va baixar. Si acabo Carles a veure la pregunta, li deixo el micro. Que no me foten en terra. Hola.
Gràcies. Hola, bona tarda. Estic entenent tota l'estona que els aranesos hauran beneficis, que hauran d'anar a votar, ja me sembla molt bé, però penso que us desbeneficio de causa. No estàs explicant a la gent quins beneficis hi haurà. És a dir, sí que podran decidir, perfecte, d'on ja seran els sous, què passaran amb les pensions, de què viuran. Però pensi que nosaltres com a polítics el que ho haig de bé. En la baixa participació en multigops, però per què no s'expliquen les causes en la base de la gent? Literalment passa de tot. A més m'agradaria que diguessin quins beneficis podríem haver de la Val d'Aran. Cisco, soc completament d'acord. La meva primera part me referia d'acord. Jo crec que s'ha de generar un debat i parlar de futur, i quins beneficis cercar. Genèricament, opinió personal, crec que més sobirania política, hem de decidir més sobre el nostre país. Ja que ho dir des de les muntanyes passant per la legislació més directa que hi pugui haver en benefici de la ciutadania, més sobirania fiscal hem de poder executar realment un autogovern més efectiu amb la ciutadania i més autonomia financera que ens permeti una major i millor capacitat de finançament en de generar aquestes polítiques. El detall, jo crec que forma part del debat que ho hem de, i aquí ja ho hem d'explicar. Però te diré, la gestió d'enginyau no m'extria de guai. Aran ha d'haver representació directa en Parlament de Catalunya? Sí. Hem de poder exigir d'aquest representant o representanta que escull el poble aranès al Parlament de Catalunya que doni comptes al poble aranès en funció de la seva sobirania? Sí. Hem d'haver capacitat fiscal que ens permeti gestionar-nos els nostres propis interessos? Sí. I què vol dir d'això? Doncs trams d'imposti. Per què no? Que ens donem molta més capacitat en poder més política forestal, més política de sostenibilitat, més política de progrés o més política d'inversió. Aquí cada un, els governs, l'exercici per aquella capacitat ha d'existir. I aquestes són les millores que jo diria. On hem de debat propositiu, perquè si no ens encallam en ser de mà gestió de més alt. No, és que nosaltres hem d'estar parlant. I aquí on jo creia que s'ha de generar debat. I aquí on les institucions araneses han de promoure quines millores. Quan el govern català i el govern aranès actual d'obrisquen la porta d'aquella participació que jo crec que ha d'existir, jo crec que aquí s'ha de metre aquestes qüestions. I aquí no ho haig d'estar en tot. Jo hi seré, però jo formo part d'això. Per tant, jo crec que s'hi ha d'implicar la ciutadania, les institucions del país. Aquí a José Luis, en l'acadèmia hi ha institució del país. També haurà d'haver un paper actiu i rellevant en aquest debat. I l'ha de generar. No sé si t'interpel·li directament, José Luis, no te vull interpel·lar, però com te vegi, però hi ha institució reconeixida oficialment. I per tant, també hi ha de gest en aquest sentit. Francisco, jo t'agraïsqui i compartisqui. Les haurem d'explicar a la ciutadania quins beneficis comporta aquesta decisió transcendental. Exacte. Jo, si me permetes, diria ja una causa antes de tot això. Perquè estem parlant d'un dret que avui com a poble, per tant, no que qualsevol. Aquest dret com a poble el que te permet, i autodeterminat, però també autogovernat. Els nostres ja ho han passat, dirien, que ells volien treballar per ben d'Aran. De poder treballar per ben d'Aran, tant tot el que això significa, has d'haver els instruments necessaris de poder què. A la vegada després podràs arribar al debat de què ho és, però mentre no hagis la capacitat de poder decidir què és els aranesos en son país, què és del que estan parlant ara, no podràs plantejar-te quins beneficis pot haver. O sigui, ara se tracta d'adquirir aquestes quotes màximes d'autogovern que en la proporció ens permet avui estar conscients del que risquem o el que hi ha.
Però els aranesos, com et diria antes, han estat tostem independentistes en el sentit de que han produït tostem a l'un de la història autogovernar-se, encara que passessin misèria. Però era més important la capacitat d'autogovern, de governar-se, decidir què passava al seu país, que no que les manessin des de on. És el que vull parlar i d'acord. D'esta capacitat, en un moment determinat, Catalunya vol exercir aquesta autodeterminació. Nosaltres creiem que vol estar al seu costat perquè un dia direm le podem exercir nosaltres. Tant sigui en un costat o en l'altre, però que hi ha el poble aranès i la capacitat d'autogovernar-se i decidir amb plena capacitat el que volen en son futures aranesos. Aquesta és la idea que jo contestaria a la teva pregunta. Jo també voldria explicar a través d'una anècdota. El darrer ple de l'Ajuntament de Les, per exemple, debatíem sobre les dificultats que tenen certes iniciatives de veïns nostres que volen crear un hotel rural. I és que el que ocorre és que la llei, el marc legal per poder fer un hotel rural el regeix ara mateix Catalunya. Potser en aquest procés constituent ens hauríem de plantejar si volem també exercir el nostre poder legislatiu, que ara no el tenim, ara només tenim poder executiu a través del Consell d'Aran. I és que aquesta és una eina que, malgrat el gran marc pugui ser respectable el que faci el Parlament de la República, sí que és veritat que hi ha certs aspectes on la realitat social aranesa és molt diferent a la realitat nacional catalana i que potser sí que hauríem de reclamar aquest dret legislatiu. Sí, d'interpretar-la i de legislar determinades coses des d'aquí. Sí. Taïge, vau a la pregunta concreta que has fet. En Catalunya, en un mes que vulguis, fiscalment, tota la gent que treballa ingressa més sous a la Generalitat de Catalunya que s'hoquei de besull de pagar totes les pensions dels catalans. Aquerò vol dir en sobre, hi ha un superàvit a nivell de la càrrega fiscal del treball. Què vol dir aquerò? Que en una república independenta, en principi, a res ha de perdre el treball i que tot continuarà igual. Què passa del costat espanyol? 2 setmanes han demanat un préstec de 10.000 milions d'euros perquè no podien pagar la paga doble dels pensionistes d'ara, de l'estiu. On són més garantides? Jo me sembla que hi ha bastant clar que pels treballadors que cotitzen, que al final se paguen les pensions. Si ens separam de l'estat espanyol, se pagaran? Jo he estat vivint 4 anys en Canadà i quan marxé, cotitzava, i quan marxé, com que ja no volia tornar, tot allò que havia cotitzat de la meva pensió en Canadà, me tornaren. I tal com funcionen les causes. Per tant, en aquest procés de negociació entre Catalunya i Espanya, si al final guanya en referèndum, doncs hi ha les causes que calerà negociar, però l'estat espanyol ha de tornar als pensionistes, siguin catalans o siguin francesos que han vingut a treballar així o siguin d'altra nacionalitat, tot aquest que ha cotitzat ha dret a la pensió. I ja tal com funcionen a nivell macroeconòmic el tema de les pensions. Per tant, això és un problema que ocorre a aquells que volen emus pou, però en realitat és molt millor tenir un pensionista i una república independenta més segur que no és el que veiem ara en l'estat espanyol. El tema del turisme, que hi ha des mantres que corren per ací, deixaran de vir els turistes espanyols per a Val d'Aran. Jo, per motius polítics, no he turisme ja més. Jo me'n vaig a un lloc que m'agrada, de descansar, poc més. No pensi qui governa, qui deixa de governar, si són independentistes o si deixen de... Aquest era el primer factor. El segon factor, si canvies estadístiques del número de turistes, aporta molt més turistes Catalunya i França, per proximitat. El percentatge de turistes que vien de Madrid o de la resta de l'estat espanyol és molt, molt baix.
Per tant, hi ha de les causes que ho hem de trencar en imaginari de la por que ens dan als aranesos i de ens vam arruïnar si Catalunya és independent. Jo penso que no és veritat, perquè el turisme va molt més enllà de motius polítics i de qualsevol tipus de conflicte. Al contrari, el que cau ell apostar per la qualitat del turisme en Aran, en tant que els turistes que venguen repetisquen. Jo soc el menys indicat per parlar de l'Aran des de la perspectiva que aquí hi ha tota una gent aranesa i un català occitanista que evidentment tenen molts més coneixements i coneixen molt més la realitat. Ara jo vull fer una reflexió perquè nosaltres hem estat, ja dic, a un centenar d'actes a tot el territori de Catalunya i a més també ho hem anat a discutir al Parlament Europeu i a altres Estats Units, a Suïssa, etc., a molts llocs, i, esclar, aquests debats s'han anat produint. Jo no contestaré les pensions perquè les pensions ho ha explicat molt bé la Mireia, però sí que diré que en definitiva el que ens hem de plantejar, i ara deixeu-me parlar com a català, després evidentment vosaltres heu de reflexionar com a aranesos que sou, nosaltres ens plantegem clarament una sèrie de qüestions. És a dir, nosaltres primer estem parlant de si volem una monarquia o una república. Aquest és un element bàsic i essencial. És a dir, nosaltres volem continuar amb un sistema de monarquia que ja l'hem conegut durant 40 anys amb unes determinades circumstàncies i característiques, o volem tenir la il·lusió de fer un país nou amb un sistema nou i que en definitiva és un sistema republicà. Això és el primer punt. Però és que paral·lelament a partir d'aquí neixen un seguit de coses. És a dir, amb aquest blanc sobre negre o full en blanc que tots podem anar escrivint amb la il·lusió de fer aquest país nou, tots aquests elements són els que nosaltres hem d'acabar decidint. I evidentment, per exemple, i no és per exemple, i evidentment ara si no m'extendria mitja hora explicant-vos el projecte de Constitució i no és el cas. Però, per exemple, quan nosaltres parlem d'un règim presidencialista en el que el president és el responsable, està votat per tots la ciutadania de Catalunya, inclòs en aquest cas l'Aran, evidentment, en el que un home i una dona valen un vot cada un i el que guanya en aquest cas és o ha de ser el president que mana en l'executiu, i parlem que en el Parlament hi ha d'haver llistes obertes i que el veí, el carnisser de la cantonada o l'advocat o el sabater o el metge que nosaltres coneixem es pugui presentar bé individualment o bé a través d'un partit si ho vol o bé perquè aquell partit el va trucar a la porta i li demana que el representi, aquí hi ha una proximitat absoluta. I quan nosaltres parlem evidentment entre l'elector i l'elegit, i quan nosaltres parlem de la divisió de poders i per tant parlem de l'executiu amb aquest president que ho mana tot, amb un legislatiu amb llistes obertes i amb proximitat al poble, etc., i amb una justícia que ha de ser absolutament independent del legislatiu i de l'executiu, i aquí establim que en definitiva la justícia hauria de tenir un pressupost derivat del producte interior brut i per tant si Catalunya o l'Aran és més ric doncs tindrà més pressupost i si no, i si és més pobre tindrà menys. Amb aquest esquema i amb altres elements que ara també em referiré molt ràpidament, estem generant un canvi de paradigma total. I és això el que hem d'anar, crec, a buscar. Per exemple, un dels temes bàsics i essencials, a part de les pensions, a part de la llengua, a part de l'exèrcit, etc., que s'ha produït sempre en les discussions. La corrupció. Jo sempre dic el mateix. Els aranesos o els catalans no som diferents, massa diferents, que els francesos, que els italians, que els anglesos, etc., més enllà de idiosincràsies pròpies de cada personalitat. I per tant la naturalesa humana porta un cert nivell desgraciadament, de corrupció. Ara, l'important és que la ciutadania tingui els mitjans necessaris per erradicar-la immediatament i sense cap tipus de problema ni de dilació. És a dir, quan abans s'ha comentat els mandats revocatoris, vol dir que si un alcalde és corrupte, a la ciutadania el pugui treure en una setmana.
I si un regidor és corrupte, exactament igual. I si un diputat al Parlament és corrupte, també el pugui treure immediatament. I si el president és corrupte, exactament igual. De la mateixa manera que els càrrecs de confiança de tots aquests polítics. I a través d'aquí també hi ha la possibilitat de la revocació. I també hi ha unes sindicatures ecològiques, a part de la sindicatura ja habitual de greuges i la sindicatura de comptes, hi ha una sindicatura ecològica que cuida de l'entorn natural i que garanteixi que les futures generacions puguin mantenir la natura del país. També hi ha una sindicatura electoral, que ens n'alegrem molt, que hagi sortit ara també amb la llei del referèndum. Hi ha una sindicatura electoral que ha de cuidar, per exemple, que tots els processos electorals i que tots aquests eleccions revocatòries o mandats revocatoris puguin ser complerts de conformitat a la Constitució o la que les lleis diguin. Per tant, estem dibuixant un nou país, un paradigma nou. I això és el que ens ha de fer il·lusió. És això que ha de motivar la votació i la defensa d'allò que prediquem sempre i que crec que tenim avui les possibilitats reals d'assolir-ho. Otra vez més per a seu? No? Bona tarda. Me presenti primerament. Soc Josep Lluís Sans, soc president de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana e intervengui exclusivament perquè el senyor Àlex Moa m'ha interpel·lat, si no, no cauria. En tot cas, diré que a seu, en un moment, érem 5 membres de l'Acadèmia, en aquests moments en queden 4 perquè n'hi havia persona que se n'acaba d'anar. Dir de la prèvia, abans del que avui liege, que l'Acadèmia ha autoritat en matèria de llengua i que, per tant, parlaré d'aquesta qüestió. Diré que avui, casualment, heu emet un plen de l'Acadèmia, hagués maitín, i que hagués maitín hem aprovat una declaració de l'Acadèmia en els termes que s'està parlant avui així. I que, per tant, d'un que ha estat interpel·lat en nom de l'Acadèmia, me semblaria bon de poder-la llegir. Diré que els 4 membres que quedem així hem admès membres del Consell Permanent, que seria la Junta de Direcció de l'Acadèmia. Rosa Mari Salgueiro, Miquel Segalàs, Jep de Montoya i jo mateix. No me deixeu res, no? Liesi. La declaració de l'Acadèmia que serà pública en els pròxims dies. L'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana és corresponsable del futur del poble català exercit a través d'un procés netament democràtic. L'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana se compromet i solidaritza amb el dret a decidir del poble català i del poble aranès. La protecció que la Catalunya autonòmica ha dat a l'aranès ha creat un model i un exemple mundial de protecció d'una minoria i de promoció de la seva dignitat. La protecció que l'aranès ha rebut en la Catalunya autonòmica és el major grad de protecció governamental que jamais se li ha dat a aquesta llengua. La protecció de la llengua occitana en Catalunya dignifica a Catalunya, la converteix en paradigma mundial del respecte identitari, és un model internacional de tolerància i repercuteix en la creació d'una imatge de societat oberta contrària als fundamentalismes lingüístics. La promoció de l'occità en Catalunya ha repercussions en la comunicació del respecte que Catalunya creu que el català hauria de rebre en aquells indrets en els que no hi ha llengua majoritària i, per tant, se converteix en un argument propagandístic del tractament que hauria pogut rebre i que demora avui en un futur. En un futur, la llengua occitana haurà d'avui almenys els mateixos drets que en la Catalunya autonòmica. Seria absolutament contradictori entrar en un procés de negació de l'oficialitat de l'occità en tota Catalunya. En un futur, la llengua occitana, aranès en Aran, ha d'incrementar els drets d'accés i d'emplec de ciutadans, ha de millorar la seva presència pública en tots els mitjans, ha d'estar més present en tots els servicis educatius, formatius, socials, etc., i ha d'haver accés a instàncies internacionals. El poble aranès haurà de
de decidir el son futur. Correspon a les institucions de govern de la Val d'Aran, especialment al Consell General d'Aran i al Síndic d'Aran, en l'estructuració i la gestió del procés de decisió del poble aranès, votat per unanimitat hagués maitín en l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana. Gràcies. Doncs jo igualment d'aquí al 1 d'octubre no em reiterar el mateix, és a dir, cal molta feina, molt debat, cal parlar molt entre tots per d'aquí a l'1 d'octubre conformar una opinió i per això jo crec que és important que defugim una mica del concepte de si volem anar amb Catalunya o no volem anar amb Catalunya. Jo centraria més aquest debat en la gran oportunitat que s'obreix, o sigui, que ofereix aquest procés constituent i, per tant, en clau interna, en clau pròpia de l'Aran, tenim un temps per decidir què volem ser. I això que vulguem ser, el dia 2 d'octubre, el dia que comenci el procés constituent, ho hem de tenir clar. No podem arribar a aquesta data sense haver fet aquesta reflexió prèvia. Doncs el mateix, la crida que he fet abans i especialment al govern d'Aran a que propiciï aquest debat i diguem-ne, faci participar a tots els ciutadans d'ell. Doncs jo us demani que ens organitzem. Organitzem-nos, parlem-nos més, ens podem passar el correu, ens podem passar els telèfons, però l'organització hem de garantir que en tots els pobles de la Val d'Aran se pugui votar, jo penso que és fonamental. Ens ho hem de parlar més, sense por. Si l'alcalde diu que no, ja hi haurà uns quants i s'ha de convèncer que Aran s'hi està jugant massa causes com a permetre que no se pugui votar el dia 1 d'octubre. Organitzem-nos després, jo et dic ja antes, per molt diferents que siguin les nostres opcions polítiques, les nostres ideologies, el dia 2 d'octubre hem d'anar tot i a massa. Aquest sentit de país que us explicava antes, penso que és fonamental que la Constitució de la República de Catalunya i Aran hagi aquello que vol avui, que acabo que hem decidit entre tot i a massa. I res més. Gràcies, substitut a Constituïm, a CAO per organitzar les actes, a Emilio permete el trucau, de Muri, que actes a Tau se puguen també en Bussós, en Viella, en poble que vulgués, que jo a la vostra disposició en més actes, en més debat, en més participació, en garantir que Aran votarà i que Aran podrà decidir el seu futur. Moltes gràcies, jo també me sumi a les demanes d'organització de tot i posat-hi. Dues idees hem de clavar el debat. Primera, ara em sembla que és el moment de somiar. Ara és el moment de demanar ajuda, si volés. Després ja vieran les rebaixes. Però és ara el moment d'imaginar les causes. No sé, ja diré, ara cau haver un horitzó molt gran. Me sembla. Entre tot i nosaltres els catalans volerem avui un horitzó molt gran. I me sembla que entre els aranesos el missatge és el mateix. Buscar o somiar. Me sembla que és el moment. El segon missatge és un missatge de coratge. Buscar o somiar, i me sembla que els catalans i els aranesos buscar este coratjosi. Coratjosi els ciutadans i coratjosi els polítics. I cau este clar està bé. Avui, així, hem hagut 4 polítics coratjosos en la Val d'Aran. Jo convidi els ciutadans i la resta dels polítics de la Val a estar també coratjosos. Perquè me sembla, i jo a opinió personal completament, me sembla que a la fi de tot, la ciutadania jutjarà aquell que és un estadi coratjós i aquell que no. A res més. Gràcies. Bé, jo també vull agrair-vos a tots la presència i la col·laboració amb aquest primer debat que heu obert a la Vall d'Aran i que crec que és absolutament essencial. I el somni i coratge. Somni i coratge són dues coses, són dues idees magnífiques que crec que ens hem de posar tots al cap.
i en els polítics, aquells que no siguin... Perquè mireu, abans ho comentàvem mentre ens preníem un cafè aquí al davant amb l'alcalde, i dèiem que els polítics a vegades, òbviament, perquè són persones, òbviament, com tots nosaltres, tenen tot el dret a sentir vertigen o a sentir fins i tot la por. I el que cal és que tots nosaltres els hi posem l'alè al clatell perquè en definitiva se sentin suportats i empesos a tirar endavant aquest procés que efectivament ens fa somiar i ens fa il·lusionar. Tenim un bou, permeteu-me parlar així ja que estem a una vall, tenim un bou que està a punt d'arribar a la meta, a la nostra meta. I aquest bou a vegades la carga es feixuga i evidentment l'hem d'ajudar empenyent. Però si aquest bou en algun moment no vol, l'hem d'estirar. Per tant, hem d'empènyer o estirar segons les circumstàncies, però hem de guanyar aquesta batalla de l'1 d'octubre. Moltes gràcies. M'han dit, m'han demanat que en tot cas, només per tenir un final que reculli una mica el que aquest projecte és i que, insisteixo, no és la Constitució de Catalunya, sinó que és aquest projecte, en el seu moment, aquestes 3.500 persones també vam elaborar un preàmbul. I sí que per mi és un honor que m'hagi convocat a llegir-lo i us el llegeixo molt ràpidament. Diu així: Catalunya, nació riberenca de la Mediterrània, hereva de cultures mil·lenàries i de tradició humanística, amb identitat, llengua i cultura pròpies, pionera de l'activitat parlamentària com a font de llei i origen de la relació respectuosa entre persones i nacions, amb institucions i normes històricament reconegudes com la de pau i treva, solidària dels principis de l'Europa democràtica i social, terra sempre oberta i d'acollida, emprenedora i plenament conscient de la necessitat de preservar com a patrimoni de la humanitat els béns de la natura i els seus éssers vivents d'acord amb els principis ètics de la Carta de la Terra, ha decidit, en plena llibertat, civilitat i radicalitat democràtica, endegar un nou camí. Un nou camí que l'enllaça indefectiblement amb la seva història i la projecta cap a un futur en què la defensa dels drets i llibertats reconeguts a la Declaració Universal dels Drets Humans, la plena consideració de la voluntat democràtica dels seus ciutadans i la fraternitat i harmonia amb la resta de nacions hauran de ser els pilars fonamentals de progrés i d'evolució personal, cultural, científica, econòmica i social. En conseqüència, sabedors que tots els pobles necessiten la convivència entre iguals, la pau i l'estima a les persones i territoris que els configuren, i que cap evolució no és possible sense el ple acatament de la voluntat popular, nosaltres, els ciutadans de Catalunya, ens declarem com a nació de pau i ens postulem com a defensors insubornables dels drets humans, de la diversitat enriquidora, de la democràcia directa, participativa i contestatària, i de la ciència, la cultura i l'economia, al servei incontestables de les persones, on ningú no domini ningú i on l'economia i l'acció política preservin en tot moment l'equilibri ecològic i natural per a les generacions futures. És per això que promulguem aquesta Constitució. Gràcies. Gràcies a l'intervier.